Agafa la forta amb les dues mans, Vinga, i a veure si trobes... No, aquí no, aquí. Vinga, busca la mama. Ves cap allà. On és la mama? Veig la porta. I la mama? T'estic veient. T'estic veient a la pantalla. T'estic veient a la pantalla. T'estic veient a la pantalla. Veig la paret. Home, doncs la paret no la filmis. Lo que tu veus és lo que queda gravat. Tu què vols fer, una pel·lícula de la paret o una pel·lícula de la mama, del papa? Vés a filmar què fa el papa amb el Roger. Piano? Doncs vés a filmar com toca amb el piano. Roger, que et vull fer una foto. No es veu? Ara quin botó? Veus, el Roger ara no. Mira aquí. Mira. No, aquests botons tu mira el Roger. Què fa el Roger? Tocar el piano. A veure, posa més a prop. No baixis. S'està rient a la foto. Ai. Veig el matamosques una mica. Allà. Ha parlat a la foto. Gràcies. No el sento tocar. Tocar a l'inrevés. Roger, toca el piano. Li veig com toca el piano. A veure. A la foto. Te veig en tu, ma. Te veig a tu. Te veig. L'he fet fora. Roger, toca el piano. L'he tancat perquè... Oh? I ara què farem? Oh, és l'Arnau. És aquí. Sempre m'heu de pillar a fer morritos. On és l'Arnau? Si voleu, també podem fer una passejada pel poble filmant. De quin poble? El poble Cabanes. Vine. Home. Oh, mira la pel·lícula que hem fet, Arnau. Què? A veure, quina pel·lícula heu fet? Quina? La pel·lícula de l'Arnau. Pel·lícula.